El dia que els espanyols sàpiguen enriure's d'ells mateixos, aquell dia començaran a ser un país modern. Veieu tots aquests pòsits? N'hi ha 60 o 70. La feinada que he tingut per seleccionar aquests 60 o 70 acudits, per dir-ho d'alguna manera, sobre la Constitució de Catalunya, que a més el llibre, com sabeu, o suposo que sabreu els que el compreu, té la meitat República de Catalunya, la meitat Espanya. O sigui, no només s'han atrevit a dir-nos com hauria de ser la Constitució de Catalunya, sinó a més a dir-se amb els espanyols com haurien de reformar la seva de Constitució. És el que ha volgut fer sempre a Catalunya, és reformar Espanya. Si esperem que se'n surtin sols, trigaran, eh? Em sap greu, en certa forma, abandonar i ara deixar-los a la seva sort, i creiem que estava molt bé com a acte final de condescendència catalana ajudar, contribuir. Molt bé. Doncs mireu, el primer que he seleccionat, us en llegiré només 6, 7, 8, màxim 10, però perquè aneu fent allà un tast del llibre i us agafin ganes. A l'article 1 ja comencen dient una cosa interessant, que d'entrada quan la vaig llegir em vaig quedar molt aturat. Diuen, Catalunya es constitueix en una república monàrquica. República monàrquica. Com a terme jurídic fluix. Home, complicat. Però després ho expliquen. República perquè no volem cap rei. I monàrquica perquè, en el fons, tots els catalans volem viure com a reis. Un segon article que ens proposen que acabi integrant la Constitució de Catalunya és l'article 5. Fixeu-vos que us hi va la nacionalitat catalana, Poca broma. Es necessitaran complir 3 requisits per tenir la nacionalitat catalana. Requisit número 1, ser culer. Requisit número 2, ser convergent. I requisit número 3, tenir compte corrent a la caixa. És la llei de les 3 T's. Exacte. 3 T's. A veure, algun altre... Pot ser convergent i votar altres partits per complex, Oh, ja. És una que també s'estila bastant a les files, Però heu posat 3 T's, 3 T's. Molt bé. Un altre, que a mi m'ha semblat molt interessant, el 17. Ja sabeu que hi ha molta discussió en si hem de tenir, a més dels ajuntaments, com a primer nivell de l'administració local, si hem de tenir comarques, si hem de tenir vegueries i a sobre l'Estat, no? Doncs ells s'ho carreguen tot i diuen ni una cosa ni l'altra. Catalunya tindrà totes les administracions que facin falta perquè els càrrecs de confiança de tots els partits s'hi puguin guanyar la vida sense fotre ni brot, com fins ara. O sigui que vinga, força burocràcia. Permeteu-me que li dediqui un article al sistema judicial. Per favor, sisplau, estarà amb això. Home, ja que m'hi heu posat, l'article 40 diu: sistema jurídic de la nova Catalunya. 16 jutges d'un jutjat es menjaran el fetge d'un penjat mentre discerneixen el seu veredicte. Ara bé, si el penjat es despengés, el judici es declararà nul. Aquest també m'agrada. El 69. Ja començareu a pensar morbo, sexe, etc. No, home, no. També n'hi ha, però no aquí. També n'hi ha, però ja us ho deixo que ho expliqueu vosaltres. Tenim una... A part del llibre, gràcies pel passe, a part del llibre tenim una pàgina web que és benegre.cat. Portem ja 3 anys i mig, tots nosaltres 4 fent escrivint, creant continguts. Ens consta que ens llegeix bastanta gent. Es veu que sí. Tenim Facebook i Twitter també, el Magí s'encarrega molt de... Però en fi, que a part del llibre que avui espero que us emporteu a casa, sapigueu que sempre podeu trobar-nos a benegre.cat. No hi haurà el jutge Vidal, però serem nosaltres, que som bastant simpàtics, i farem el possible perquè torneu moltes vegades. O sigui que si teniu alguna pregunta més us la respondrem encantats i després us signarem llibres de 10 en 10. Alguna pregunta més? Hi ha descompte si en compres de 10 en 10 o no? Tot ho podem arreglar, però recordem que és la Constitució catalana, Sí, exacte. Tampoc no, a més és un 2 per 1, Tampoc no us queixeu tant que no hem de 15 euros. Doncs, en fi, moltíssimes gràcies, senyor jutge Vidal, per acompanyar-nos avui. Ha estat un plaer, al Toni, al Magí, a la Ona i a tots vosaltres també.